benvinguts al meu canal de la Teca. Avui farem un plat de tardor. Farem un arròs negre i aprofitant doncs, que estem a la tardor hi posarem uns bolets. En aquest cas hi posarem camagrocs. És una combinació molt bona que segur que us agradarà i que quedarà molt bé. Per això doncs, necessitarem la sèpia, ja així tota talladeta. Després, per fer el sofregit, hi posarem ceba, pebrot verd, o si teniu vermell també serveix. Després hi posarem tomàquet, que ja està pelat i falta triturar-lo, però que quedarà bé igualment. I després hi posarem la tinta de la sèpia, de les sèpies en aquest cas perquè n'hi he posat dues. També hi posarem el fetge, com si diguéssim, de la sípia, uns alls i l'element diferent, doncs, que serà els camagrocs. Aquí els tenim. I, esclar, no hi pot faltar l'arròs. L'arròs, que en aquest cas és un arròs bomba, que és molt adient doncs, per fer aquest tipus d'arrossos. I també brou de peix, i ja estarà. Ja tenim tots els elements doncs, a punt de començar el plat. Anem a tirar doncs, la ceba, que ja tenim l'oli calent. L'hem tallada així llarga. Anirà més bé. Aquí he posat dues cebes mitjanetes. Ara baixarem el foc i deixarem que se'ns vagi coent la ceba. Mentrestant, aprofitarem i matxacarem doncs, aquests alls, trinxarem tots aquests alls. Bé, doncs aquí els tirem. Bé, no fa falta que quedin desfets del tot, només que quedin una mica trinxats i així deixaran anar més al gust. Aquí doncs ja veieu com han quedat, ja xafats. A continuació doncs posarem la tinta i barrejarem la tinta de les sèpies i ja ho tindrem preparat aquí. Ho remenarem una miqueta, que vagin desfent. Veieu que negre que queda això. Afegim una miqueta de brou. Que ens anirà millor per barrejar-ho. Anem controlant la ceba. Hem d'anar esperant per això que agafi color, Li falta una miqueta encara. I per aquí. La ceba ja heu vist que havia començat a dorar-se una mica. Doncs ara hem de deixar que el pebrot ja quedi bastant cuitet. Pugem una miqueta al foc. Ho remenem una mica. I ho deixem que vagi cuent. Ja veieu que el pebrot ja està una mica cuit. Ara ja és el moment doncs, de posar-hi la sípia, les sípies.
posem una mica al foc perquè quedin una mica sofregidetes. Bé, doncs ara ja veieu que s'ha dorat una mica la sípia. Tirem els tomàquets. Els aixafarem ben bé. Deixarem que es vagin coent. Bé, anem a tirar-hi doncs el fetge com si diguéssim de la sípia, la salsa que diuen. Ho veurem ben bé. També hi tirarem una mica de brou. Que vagi fent xup-xup. Ho deixarem més o menys uns 10 minutets. I un polsim de sal. Que també se li té de posar. Aquest més. Va. Això ho deixem que vagi bullint. Canviarem l'arròs de foc. Posarem aquí. I mentrestant, se'ns va cuint això. Courem els camagrocs. Els camagrocs els passarem una mica per la paella. Una mica d'oli també. Bé, els hi tirarem per aquí, amb aquesta mica d'oli. Saltejarem una miqueta. Posem una mica de sal, també. A foc mitjanet, que es vagi coent. Mentrestant, anem remenant la sípia i el sofregit. Esperarem una mica que es vagi reduint el brou aquest, tenim, aquí hem posat. Bé, ara ja veieu com han quedat els bolets, que ja s'han reduït, ja els tenim una mica cuits, s'acabaran de coure aquí amb l'arròs. Els apartem. Doncs ja posarem aquí que bulli el brou, aquest brou de peix que ja hem posat, perquè comenci doncs, ja a bullir. Per altra banda, doncs, ja tenim aquí el brou que se'ns ha reduït, ara hi afegirem l'arròs. Doncs hi donem unes quantes voltes, de manera que es quedi torrat una mica l'arròs. Bé, ja ens comença ja a dorar una mica l'arròs. I ara ja és el moment de tirar-hi, doncs, la tinta. I ho fem així. Agafarem una mica de brou. I l'acabarem de dissoldre tota. Només l'aprofitarem tota. Primer remenem una mica, posem el foc per aquí.
ben remenat. I anem incorporant aquesta mica que ens ha quedat aquí. Ja ho tenim tot ben barrejat, la sípia aquesta, ho deixem córrer un momentet. Una mica baixet, a foc. Anem a tirar doncs, ja els tamagrots, ja quedat ben reduïts. Els escamparem per aquí, una miqueta. Amb el seu suquet que han fet. Els barregem aquí també. Més o menys, ben repartits. Bé, doncs ja tenim el brou que està bullint, ja posem una mica el foc d'aquí, farem aquest que està bullint i ja podem tirar-los el brou. Més o menys jo calculo un parell de cullerades per persona. Sí, serien unes 10 o 12, unes 11 cullerades més o menys. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i acabem de tirar tot el que queda d'aquí. A partir d'ara ho deixarem uns 10 minuts que vagi coent així a foc viu. Han passat ja 10 minuts, abaixem el foc, l'hem posat uns 5 minuts més i ja tindrem l'arròs acabat. Bé, doncs anem a emplatar aquest plat d'arròs. Si voleu, en l'arròs aquest també podeu posar-hi doncs, unes gambes o uns escamarlans, unes cloïsses, però aquest correspon més doncs, a l'època doncs, que estem a l'hivern. Doncs aquí teniu l'arròs negre. També us el podeu menjar així tal qual, o també, si voleu, ho podeu acompanyar d'una mica d'allioli. El que potser a l'allioli en aquest plat potser li emmascararia una mica el gust dels bolets. Però bé, si us agrada, l'allioli hi queda molt bé. Bé, doncs ens veiem al proper vídeo amb plats nous i de cara a les festes de Nadal. Bé, gràcies.